Benvinguts. Avui farem la modalitat de l'oració. És una cosa molt simple que se pot convertir en una cosa molt complicada o molt rotllo. Però veurem com a diversos moments de la nostra vida utilitzem aquestes modalitats oracionals. L'únic que hem de saber fer és identificar-les. Per què fem això? Perquè nosaltres, segons la idea que volem expressar o allò que volem dir, ho deim d'una manera diferent. Mai ho deim ni amb el mateix to, ni de la mateixa manera, ni utilitzant les frases en la mateixa situació, és evident. I doncs bé, ara veurem primer un esquema general i després anirem explicant a través d'exemples molt il·lustratius què és una modalitat oracional. I aquí verdeig un esquema molt simple de totes les modalitats de l'oració. Per què serveixen? Ara ho veurem. Un gran embolic! Aviat tindrà lloc l'esdeveniment més important del món! Què? Quan xerram escrivint, no només expressam idees o fets, sinó que l'actitud i la intenció amb la que ens comunicam pot variar. Per exemple, a la primera hi havia una nina que estava afirmant una cosa. Veiem que passa l'escena següent. Passi el que passi, he de tornar a casa. He de despertar el pare com la gent normal. Les modalitats s'expressen per mitjans diversos. Podem entonar més ascendentment, podem xerrar més baixet, quan xerram de forma oral. Escrita tenim els signes de puntuació, com escrivim, la manera del verb, si empleam el subjuntiu, si empleam el present, si empleam l'imperatiu de dir mireu aquest vídeo, has mirat el vídeo, poden dir moltes coses, la mateixa cosa de diferents maneres, i fins i tot emplear adverbis de negació, d'afirmació, pronoms interrogatius, tot allò que utilitzam. Anem a veure, per exemple, què passa quan negam una cosa. Doraemon. No hi insisteixis, no te'n penso donar. Sabeu molt de dir que no, també, i nosaltres també. Quan volem negar, empleam adverbis de negació. O podem, per exemple, quan volem insinuar qualque cosa. Qui ha arranjat la taula? No, no ho he fet jo. Quan volem desmentir una afirmació. Tu creus que ho ha fet en Joan? Oi, no, no ho crec. Quan volem negar la part d'una afirmació, també. Per exemple, en Miquel ha estat tot el dia a la piscina. No, quan ha de menjar no hi és. Igual que empleàvem quan en Doraemon li de Nobita no te'n pendona. Modalitats que també utilitzem molt, no? Sí, interrogativa. Per què serveix la modalitat interrogativa? Evidentment, per demanar coses. Canvia l'entonació? Sí. No és el mateix dir me'n vaig a jugar que dir me'n puc anar a jugar. Aquesta entonació final és ascendent. I normalment se sol introduir amb mots o adverbis interrogatius. Que bé, Ana Maria. Anem a veure un exemple molt fàcil amb aquest vídeo d'en Conan. Per què fas tants esforços per protegir-me, Conan? Tenia brava molt preocupada, també la interrogativa pot ser de qualsevol manera. Després tenim una modalitat que utilitzem molt a classe i que també utilitzeu molt en el dia a dia, que se diu modalitat exhortativa o imperativa. L'imperativa vos sona que és aquesta d'ordenar, però no només ordenam, sinó que també podem suplicar, aconsellar o fins i tot prohibir. Anem a veure aquest vídeo on se li fa una súplica en Sant Joan. Però a més hem de recordar que la intenció és elevada, és intensa. I el mode verbal normalment és l'imperatiu o el subjuntiu. Anem a veure un exemple. Salva. Els animals són quan. Sisplau, salva les plantes. Salva la natura que tant t'ho suplico. T'ho diu! No tornis a parlar-me mai més! No li facis caixis. Dubtes. En teníem, sí. També utilitzant la modalitat dubitativa normalment. L'emissor, aquesta emissor del llenguatge expressa un dubte, evidentment. Com s'introdueix normalment amb verbis, amb expressions que indiquen aquest dubte. Vols dir que... I pot ser... Normalment s'expressen amb el verb en futur. Anem a veure què passa en el següent vídeo. Però no sé si em podré distanciar d'ella. Li deu passar alguna cosa. Quina gran idea. Si jo ajudés la meva mare, potser... Finalment, la modalitat exclamativa. A veure, expressàvem un estat d'ànim concret. Pot ser una queixa, pot ser alegria... La qüestió és que expressàvem un estat d'ànim. I normalment és una mica intens.
vale? Mireu el vídeo i acabam així la modalitat. Ostres, encara haurem de fer més deures que ahir. És veritat, cada dia ens posa més deures. És una injustícia. Oh. És magnífic, és un regal impressionant. Aquest maleït gegant Més, acabam amb aquest tema, aquí amb aquest apartat que és molt simple, ja ho veus que era superfàcil, que ho feim cada dia i que sobretot ho mireu. Podríeu fer vosaltres mateixos un exemple amb diversos fragments de sèries, de dibuixos. Per això ho farem en l'activitat que jo vos proposo, la web on el Classroom. Així que res, m'ho veiem al pròxim vídeo. Mua!